Ningú vol començar? Hem vist el programa dels actes de la festivitat de la Diada de l'11 de setembre i la pregunta és, la gent que no juga a bitlles? La pregunta és per qui? Per qui sigui Corbejal, perquè hi ha tants organitzadors, i com que canvieu els representants del Consorci, el de Salut i no sé què, al final ningú sap qui fa què. Per més delegacions que Fa una pregunta o no? Sí. Què ha de fer la gent de Mont-ras? Durant 3 hores i 3 quarts, mentre hi ha uns que estan jugant a bitlles. Què fa durant 3 hores i 3 quarts la gent a la Pedrera el dia de la Diada? Sí. O sigui, a les 4 se surt de l'Ajuntament, que ja trobo bé que una situació que es pugui jugar això que hi ha, que no la feu l'acte aquí, a la casa consistorial, que jo trobo bé. A 2:45 s'arriba a la Pedrera. Se fa l'isada de la senyera i es canten els segadors. A 3:45 comença un torneig de bitlles i a les 8 del vespre es fa un berenar sopar. La meva pregunta és, la gent que vol participar, que volen participar, què fem durant 3 hores i 3 quarts? Hi haurà alguna altra activitat programada? Es farà alguna altra cosa? Té cap més preguntes? No, són el que ens hem anat. Sí. Sí o no? Bueno, evidentment, suposo que heu posat focus i un punt de Jo llum, també. perquè a les 9 que són just ara és l'hora que començarà les havaneres i m'imagino que les havaneres començaran de nit i a les 8 quan es comenci a berenar sopar perquè ja començarà a ser fosc i ja al mig del bosc. Però la pregunta és, la gent que no juguem a bitlles durant 3 hores i 3 quarts, què se suposa que hem de fer? N'hi ha cap més de preguntes? No, de setembre. Sobre qualsevol cosa. No, ho farem de volar. No, perdoni, vostè té tot el dret a fer les preguntes i jo contestar el sí. No, té l'obligació de contestar-les. Sí, el que passa que tinc l'obligació i jo els he contestat de 3 maneres. Una ara mateix, una altra segona per escrit. Llavors jo li demano a vostè, de la mateixa manera que vostè té el dret a fer les preguntes, i jo tinc l'obligació de contestar-les. Llavors, que me faci totes les preguntes. Quin protocol d'actuació tenim a la llar d'infants a partir de dilluns consoli pel tema de la grip? Amb el suplement de crèdit veig que no hi ha cap previsió de diners per fer substitucions en cas que hi hagi baixes laborals a la llar d'infants i que les baixes no siguin de nens sinó que siguin de personal. O sigui, incrementaria també les partides de seguretat social i de salut. I per vostè, què més? Hi ha algun altre regidor que tingui preguntes? És vostè responsable de la web? No t'has ubicat? Si no, la pregunta no és per vostè. Alguna més? Per vostè no. Hi ha alguna altra pregunta? Senyor Casanovas, vol fer alguna pregunta al senyor Mateix? Sobre l'11 de setembre. Pregunta per? Les preguntes les contestar el govern. L'11 de setembre, la festa, tal com he vist en aquesta propaganda, heu previst el tema de sanitaris o de lavabos, perquè la part era, si no sabia fins avui dia, doncs no hi ha res i nosaltres vam fer un acte d'aquests, vam poder dir que els lavabos de la gent. I no s'ho he demanat, si hem calculat que estem a aquestes hores fa un i mig d'esforç i els actes de les 8 a les 9 tenen a Pedrera si no hi ha il·luminació és a dir, que no hi ha cap de classe i creiem que serà un problema. Una altra pregunta és, una explicació, doncs, perquè es tenia una dedicació especial, un interès especial, com en totes, com aquesta, doncs, la regidoria de la dona, i sabia, doncs, com estrany, com va, que ha tascat, doncs, va deixar un moviment, doncs, una activitat molt important i una sèrie de gent i havia una explicació, doncs, qui són i què fan en aquest moment. El senyor Peiró, suposo que m'ha de contestar per l'obligació que té, que per l'últim que va ser l'últim ple, i si no m'ha de contestar en aquest, l'obligació
comissió de govern el no donar suport dels 6.000 euros al club de futbol i em sembla que després d'aquestes factures parlades i de les que és important per l'equipament, que l'equipament és municipal, doncs no donar la possibilitat que s'utilitzi adequadament i deixar sense recursos econòmics al club de futbol, doncs hauria de saber per què s'ha fet d'aquesta manera. La pregunta és qui s'ha aplicat la estratègia dels parcs infantils durant el mes d'agost, un aspecte delicat i decorat. Això ha sigut l'últim agost. Una rasa, com us he preocupat, absolutament res. Una rasa oberta, el mes d'agost, va estar tot l'agost així, provocant caigudes, de gent en bicicleta, de gent en moto. Home, una rasa s'ha d'asfaltar, no es pot deixar així. Això és una normativa que nosaltres res de res durant tot el mes d'agost. Les rieres de Migrant. 2 mesos en una riera, que si hagués hagut una riada, doncs hagués abusat absolutament tot. Una vegada més, us provoceu de tornar finalment més d'agost. I aquests dos són fetes per vosaltres, digueu-me quina és la bona, perquè aquí el que escriviu sense pensar que és aquesta la bona. El senyor mateix de Penyet sí que no. Tothom qui té un punt d'intel·ligència sap que això va sense accent. Aquí vau col·locar un accent amb unes samarretes. El senyor Díaz Parragó us ho va dir en l'últim ple. I hem tingut la poca vergonya de repartir aquestes samarretes amb la mofa i el riure de tots els pobles veïns. Jo personalment vaig trobar un senyor del Bol i Playa que va dir no sabeu ni escriure amb res. Això ho he fet amb vosaltres. Un altre, no sé, la normativa està molt clara. Jo des que vaig ser d'urbanisme, no cal que us ho digui, que hauríeu de saber, 1 metro i no opac. Més de 2 metres i completament opac. Ho acabo de posar finalment.